Celebrem el 4 aniversari de la nova Ràdio Bisbal i Ràdio Bisbal surt al carrer per celebrar-ho amb tu. El proper dilluns, dia 1 de maig, a partir de 11:15 del matí, a la plaça Major de la Bisbal, per celebrar en directe el 4 aniversari de la nova Ràdio Bisbal. Amb actuacions musicals, entrevistes i amb els nostres micròfons oberts per tu. Vols fer ràdio amb nosaltres? Doncs pots dir-hi la teva als micròfons de Ràdio Bisbal. Vine a celebrar el 4 aniversari de la nova Ràdio Bisbal amb nosaltres. T'hi esperem. Molt bon dia, Bisbal. Són 11:45 tocades i esteu escoltant l'emissora municipal de la Bisbal d'Empordà, que avui emet en directe pel 107.4 de l'FM des de la plaça Major de la Bisbal. Us parla Manel Magrinyà, que juntament amb Joan Baixeres, Lluís Campoy i Lluís Saiz, al control, conduirem aquest especial aniversari que comptarà igualment amb la col·laboració de la resta de voluntaris que fem Ràdio Bisbal i, per suposat, de tots els que vulgueu escoltar-vos als nostres micròfons. Molt bon dia, Joan. Molt bon dia. Molt bon dia, Lluïsos. Tot a punt? Doncs som-hi! Happy birthday to you. Happy birthday, happy Earth Day. Happy birthday to you. Happy birthday to you.